Per a començar aquest acte, voldria fer una pregunta a tots vosaltres. Per què ens trobem avui ací i ara? I vaig a intentar donar la nostra resposta des de l'Associació de Veïns i Veïnes de Benimaclet. En 1988 es va aprovar el Pla General d'Ordenació Urbanística i el barri de Benimaclet va ser inclòs com a sector de sòl urbanitzable programat, amb 4 premisses molt importants per a nosaltres. Planejament respectuós amb el medi primitiu, manteniment de la memòria col·lectiva, conservació dels valors patrimonials i recuperació dels seus orígens i identitat. Doncs bé, han passat 26 anys i no s'ha fet res. El Vall Benimacletès continua sent un lloc perdut per al barri, a excepció ara dels horts urbans. Per tot això, des de l'Associació de Veïns i Veïnes de Benimaclet hem volgut recuperar aquestes 4 premisses i hem convocat a tots vosaltres per a difondre el nostre projecte. Una convocatòria oberta i participativa d'un concurs d'idees per a redefinir el Vall Benimacletès, amb l'objectiu de consensuar la transició entre la ciutat i l'horta al voltant dels horts urbans de Benimaclet. Aquest projecte compta amb la col·laboració de la Universitat de València, de la Universitat Politècnica de València i de moltes associacions educatives, culturals i socials del barri i de la ciutat, i està patrocinat per la Caixa Popular. Des de l'Associació de Veïns i Veïnes de Benimaclet proposem una estratègia pionera de participació ciutadana en l'àmbit del planejament urbà del nostre entorn, i els resultats s'oferiran als representants públics abans i després de les eleccions municipals de 2015. Creiem que és important la proposta del concurs d'idees per a Benimaclet i per a tota la ciutat, una convocatòria oberta presentada per una associació veïnal que avui vol donar la paraula al barri als que vivim i convivim en ell, perquè pensem que escoltar i atendre a la ciutadania és fonamental per obtindre el millor resultat del progrés democràtic. No és possible una verdadera democràcia sense participació ciutadana. Tenim una democràcia en lletres minúscules i volem que la participació ciutadana s'escriga en lletres majúscules. Nosaltres ens creguem la importància de la participació i en aquest moment sentim la necessitat de la recuperació de l'espai públic, un espai on puguem aplegar acords, formes, procediments i límits a través del qual es possibilita la coexistència per a fer possible la realització més compartida i més diversificada. Després de la limitació dels significats de nous plantejaments urbanístics, on es puga recuperar espais amb qualitat de vida, fem possible que els interessos privats i públics dins de la legislació puguen aplegar acords raonables per a tots. Sorgeixen nous desafiaments que ens tenim que plantejar per a aconseguir l'ampliació activa de la població, per a combatre la desconfiança i treballar amb il·lusió entre tots els agents implicats i elegir allò que es tinga que conservar i allò que es tinga que canviar. I els pilars fonamentals per a projectar qualsevol projecte deuen ser la identitat i autenticitat del lloc i les persones que habiten en el seu entorn. El disseny de la ciutat, del barri, del poble, mai evoluciona en funció de les més agradables de la vida a qui viuen en ella. Això és el que deurien fer el govern municipal. La ciutat i els seus barris no deurien ser per a l'ús d'un capitalisme pur i dur. Tenim que ser capaços de generar una vida urbana més sana, més tranquil·la i més feliç. Tenim que defendre uns barris amb identitat pròpia, barris vius, on la vida pugui ser un plaer. Uns barris dissenyats per a sentir-nos persones realitzades. Tenim que recuperar l'espai públic com nosaltres el necessitem. Els que vivim en els barris som els que tenim que alçar la veu i dir com volem que siga el nostre barri. Per això volem dir-vos a tots els partits polítics que comprengueu que volem participar en el disseny i la gestió del nostre barri i de la nostra ciutat. I podeu estar segurs que no acceptarem mai un no per resposta. Nosaltres seguirem lluitant democràticament per aconseguir els somnis, perquè estem segurs que la raó és nostra. Tots els projectes que des de l'associació intentem fer tractem de rodejar-nos de professionals experts per elaborar les estratègies més convenients en cada cas.
Amb el nostre projecte, baix del braç, el plantejaren a la Universitat de València i a la Universitat Politècnica de València, sol·licitant la seva col·laboració i la seva ajuda institucional, perquè entenem que les universitats garantissin dispondre d'un capital de coneixement que els permet prendre decisions en funció del benestar comú de la societat. Les seues aportacions a l'equitat, la diversitat, el creixement cultural, la investigació, la innovació i el sentit de ciutadania constitueixen valors públics per a tota la ciutat. Les dues universitats acolliren des del primer moment el projecte com molt innovador, destacant que la proposició vinguera des d'una associació veïnal que feia més creïble tot el conjunt d'idees sobre un nou plantejament urbanístic de participació ciutadana. I així estan les dues universitats recolzant el nostre projecte, amb la millor voluntat. I per a qualsevol projecte és imprescindible la part econòmica. Es ficaren en contacte amb una entitat financera que està marcant unes pautes en assumir projectes socials de tot tipus. Aquesta entitat és la Caixa Popular, una entitat en forma de cooperativa afincada en el barri en un sentit diferent a altres entitats financeres. Ells han donat una part molt important del suport econòmic per a fer possible el projecte. Tot això ens porta a la conclusió que tots som indispensables per a conjugar totes les nostres forces per a aconseguir els objectius que ens puguem traçar-nos i cadascú jugar el seu paper principal. Però tots tenim que ser capaços de discernir la nostra part de responsabilitat i fer-ho. Afirmem d'una manera rotunda que la ciutat de València té un deute històric amb tots els barris de la ciutat i no volem més promeses electorals incomplides. Volem ser protagonistes del nostre present i del futur. El marc és la ciutat construïda, ús, disseny i gestió. En aquest context ens trobem en un any d'eleccions municipals, autonòmiques i generals. Per això és el moment de dir en veu alta que els ciutadans tenim l'oportunitat d'aportar propostes que fixen altres camins d'actuació i de participació diferents dels que disposem en aquest moment. Per tot això, la nostra associació, avançant-se al futur, hem plantejat aquesta convocatòria oberta d'idees per a la zona del Pall Benimacletès amb la finalitat d'obtindre idees vàlides per a debatre amb l'administració pública, els propietaris dels terrenys, els partits polítics i els veïns i veïnes del barri. Som una entitat veïnal responsable dels seus actes i no som pretensiosos. Sabem el que volem. Sempre tenim una actitud positiva i volem convertir el projecte en una experiència única d'urbanisme de participació que pugui donar un gir en la concepció de la ciutat, d'un urbanisme dotacional a un urbanisme facilitador, que els ciutadans no tinguin que esperar a que es dicte justícia quan la torre estigui ja construïda, sinó que no se puguin construir torres mentre que no s'hagi dictat justícia. Tenim que treballar el present per alcançar el futur. Hi ha futur, no és una utopia. Com deia el poeta Mario Benedetti, el futur és lent, però bé, el futur és lento, però viene. A continuació, donarem la paraula a Jorge Hermosilla, vicerrector de Participació i Projecció Territorial de la Universitat de València. Després parlarà Vicent Esteban Chapafria, director de l'Escola de Camí de la Universitat Politècnica de València. A continuació, Amparo Martínez, directora de l'Oficina de Caixa Popular en Benimaclet. I finalment, David Estal us explicarà les bases del concurs. I per últim, el més important, donarem la paraula als veïns i veïnes que donaran la seva proposta a 3 preguntes. Com és Benimaclet? Com volen que siga Benimaclet? I quina és la resposta des de Benimaclet a la situació de crisi i canvi en què ens trobem? Tot allò d'una forma sorpresiva que esperem que us agrade i ens porti a fer possible els somnis. En vosaltres, el vicerrector de Participació i Projecció Territorial de la Universitat de València, don Jorge Hermosilla. Bien, buena nit a todos y a totes. Buenas noches a todos y a todas. Gracias, presidente Antonio, amigo Antonio. Yo no he preparado un discurso para leerlo, simplemente me van a permitir que comparta con ustedes algunas ideas, algunas reflexiones y, en todo caso, el por qué la Universitat de València, mi institución,
su institución, nuestra institución, está presente en este acto y en el proceso que hoy se abre. Estamos compartiendo con ustedes el concurso de ideas para consensuar la transición entre la ciudad y la huerta. Y me gustaría recalcar precisamente el infinitivo, consensuar. Ya de entrada es una acción loable que permite, que justifica que esté la universidad presente en este acto y en esta acción. Estamos ante un antecedente o una realidad, y es la propia Asociación de Vecinos de Benimaclet. Si no me equivoco, este año 2015 cumplen ustedes 45 años. 1970, ¿puede ser? 74. Bueno, entonces la información es errónea, pero en todo caso más de 40 años. No es casualidad que la iniciativa de replanteamiento del urbanismo valenciano se haga un barrio con la tradición que tiene Benimaclet. No es casualidad. Y hablo de barrio y no hablo de distrito, no hablo de calles, avenidas, hablo, insisto, del concepto de barrio. El antecedente, la asociación. El precedente, sin lugar a dudas, y soy conocedor del tema, a través del decano de la Facultad de Ciencias Sociales que nos acompaña, nuestro amigo Alex Cano, la iniciativa que ustedes realizaron a través de los huertos urbanos. Una experiencia pionera, con una clara componente social, una componente reivindicativa y, por supuesto, participación ciudadana. Un proyecto basado en las claves de cualquier desarrollo territorial, como son los recursos, como son las redes y como es la innovación. Pero, lógicamente, hoy no vamos a hablar de los huertos sociales, sino precisamente de otro proyecto que se lanza desde el seno de la Asociación de Vecinos de Benimaclet. Un proyecto que se basa, como bien se ha apuntado anteriormente, por un concurso de ideas. Otro tipo de urbanismo es posible. Un urbanismo que yo definiría como sostenible e integrado, o integrador. Integrador desde el punto de vista social, integrador desde el punto de vista paisajístico, integrador desde el punto de vista de la calidad de vida de los ciudadanos. Y además con una ventaja, creo yo, una ventaja respecto a otras iniciativas. Y es que el buen hacer de la directiva de la Asociación de Vecinos de Benimaclet nos convenció a ambas universidades públicas valencianas de la ciudad de Valencia, del CAP y Casal, en colaborar, en participar en el proyecto. Y no solamente las dos universidades, que además son complementarias, una, humanidades, sociales, ciencias de la salud, ciencias básicas, otra, ciencias técnicas, básicamente, nos complementamos, pero además con la participación decisiva, como también se ha apuntado anteriormente, de Caixa Popular. Y me van a permitir una pequeña reflexión. Cuando hablamos de Caixa Popular estamos hablando de banca valenciana, de lo poco que queda de banca valenciana. Y la experiencia que tengo como vicedirector y la colaboración con la propia entidad financiera valenciana, bancaria, una cooperativa de segundo grado, es inmejorable. La relación existente entre lo valenciano y Caixa Popular es para aplaudir. Enhorabuena, por lo tanto, por la decisión de Caixa Popular de estar con y en el barrio. Los criterios de valoración del concurso de ideas, que después se van a exponer, me van a permitir que reflexione muy rápidamente. Se habla de protección del paisaje del Horta. Se habla de respeto a los criterios del paisaje tradicional del barrio. Se habla de sostenibilidad. Se habla, cómo no, de participación ciudadana. En definitiva, entendemos en criterio general, como es comprender, qué difícil es, comprender un espacio urbano, un espacio de transición, un territorio de transición, no solamente un espacio. Y cuando hablamos de territorio nos referimos al espacio físico, pero también y sobre todo a los ciudadanos, a los habitantes que viven, que experimentan ese espacio. En ese sentido, la Universitat de Valencia no podía negarse a la invitación
que realizó el presidente de la asociación y su directiva en participar, en colaborar en lo posible en esta actividad. Saben ustedes que la Universidad de Valencia, pública y valenciana, se caracteriza lógicamente por desarrollar aquellas misiones habituales que decía Ortega: investigar, formar, transferir el conocimiento, y últimamente incorporamos una nueva función o misión, nueva entre comillas, que es la implicación, la colaboración, el compromiso con el territorio. Lógicamente, si barajamos esas misiones, esas funciones, la Universidad de Valencia no se podía negar. Y aquí estamos. Quería acabar mi breve intervención con dos cuestiones, dos ideas. La primera, parten ya ustedes de un éxito. El iniciar el proyecto tal como se ha diseñado es un éxito, sin lugar a dudas. Todo lo que venga a partir de ahora es sumar, pero el éxito ya lo tienen. Mi enhorabuena, presidente. Nuestra enhorabuena es de la Universidad de Valencia. Y en segundo lugar, nuestro agradecimiento. Nuestro agradecimiento institucional porque, de nuevo, una asociación con la trayectoria que tiene la Asociación de Vecinos de Benimaclet, que nos haya invitado a colaborar en su proyecto. Muchas gracias y éxito. Bé, bona nit a totes i a tots. Vull només unes paraules breument per parlar en nom de la Universitat Politècnica de València i, en tot cas, donar les gràcies a l'Associació de Veïns i Veïnes de Benimaclet per la invitació que he pogut tenir esta vesprada per poder acudir i estar amb vosaltres en aquest acte. Jo crec que en qualsevol acte cal subratllar algunes de les que denominem habitualment les paraules claus, allò que diguem que és significatiu, que resum d'alguna manera qualsevol dels temes que es van a tractar. I jo em diria que al parlar en aquest moment de l'Associació de Veïns i de la idea i del concurs que està plantejant-se, n'hi ha bàsicament tres paraules que són les claus. D'una part, la primera paraula clau que crec que és destacable és que és un plantejament obert. És un plantejament en el que les regles són mínimes i que només serveixen per establir què volem, què voleu i, per tant, donar un camí que puga establir unes solucions a un problema que es planteja de transició territorial i de canvi del que és una part del territori a una altra. I aquest aspecte és una qüestió que cal subratllar i molt importantment. Una segona paraula que jo voldria destacar i que resumira d'alguna manera allò que estem fent en aquest moment les dues universitats de València és precisament el suport. Entenc que, com ha dit el president de l'associació, n'hi ha tot un cabdal dins de les universitats que es té que aprofitar, però estic convençut que, a més, les universitats públiques tenen l'obligació de revertir la inversió que la societat fa per tal de posar en marxa tot un programa d'investigació, de formació i també de compromís, com ja s'ha dit, amb la societat que d'alguna manera la suporta i dona el suport econòmic necessari per al seu funcionament. Per tant, el que vull traslladar des de la meva comunitat universitària és el suport que específicament tindrà lloc sobretot a través de l'Escola d'Arquitectura i a través de l'Escola d'Enginyers de Camins, Canals i Ports, però que comptarà també amb la participació d'altres professionals, d'altres persones que treballem a la Universitat Politècnica de València. I la tercera paraula que jo voldria també destacar ara per ara és la de la participació. La participació és un element fonamental en qualsevol decisió pública i crec que dins de les universitats, dins de qualsevol institució, s'ha de canviar els models que ara per ara tenim. El planejament urbanístic s'ha anat plantejant contínuament des de fa anys amb un model que ara per ara està francament obsolet. Un model que els anglosaxons nomenen el model DAD, model de decidir, d'anunciar i de defensar. I aquest model ara per ara està completament superat i n'hi ha països en què ja està totalment superat i fent-se d'una altra manera el que es vol fer i la decisió pública que es vol prendre en qualsevol tema.
Per tant, superar aquest model es supera precisament amb una paraula que és la de la participació i amb els fets que la participació poden subratllar. En aquest moment jo crec que la decisió de convocar un concurs amb el suport de les universitats, amb la promoció de l'associació de veïns, com ja s'ha dit, és un èxit segur, perquè la resposta que tindrem segur que és bona i podrà donar peu a que es puguen plantejar uns temes. Conteu de sempre amb l'oportunitat de les universitats públiques, conteu amb la Universitat Politècnica de València i estic segur que amb el canvi de model, amb el foment de la participació pública, podrem tenir millors resultats que els que fins ara hem tingut, que no és menys difícil, per una altra banda. Així que simplement aquestes paraules per donar l'enhorabona a l'Associació de Veïns i també agrair la participació, com ja s'ha dit, de la Caixa Popular amb el suport econòmic necessari per poder donar peu a que aquest concurs pugui celebrar-se. Simplement això i, com dic, donar d'entrada ja l'enhorabona i simplement donar pas a les paraules segur més importants que parlaran pròpiament del concurs i la participació ja inicial de la gent en aquest acte. Moltes gràcies. Hola, jo soc Amparo, soc la directora de l'oficina Cama Huert en Caixa Popular, així en Benimaclet. Alguns ja en conegueu, uns altres no. Lo primer, saludar-vos a tots, perquè a tots els que heu vingut així a l'acte, perquè demostreu que en això que esteu molt compromesos i molt preocupats per el vostre barri, que això ja és un pas, i que voleu que Benimaclet se desenvolupe i que creixca entrellat, tenint en consideració les opinions de tots els col·lectius que viviu en ell. Dir-vos que en la nostra essència, com a entitat valenciana que som, i avui un dia, com bé ha dit Jorge, no n'hi ha molts que puguen dir el mateix, els beneficis que se generen es reporten íntegrament en territori valencià, creant una riquesa local en el nostre entorn. I teniu que tindre en compte que des de març és un entorn que anem a compartir. Per aquells que encara no ens coneguen, comentar-vos que Caixa Popular és una cooperativa de crèdit valenciana de treball associat, formada per 257 socis de treball i 130 cooperatives sòcies valencianes. Per lo que sabem lo que és cooperar, sabem valorar l'esforç per ajuntar-se i treballar en equip i així poder arribar a desenvolupar accions que en solitari, com molt bé vosaltres també sabeu, no es podrien dur a terme. Per això, recolzem activament l'associacionisme. Ens caracteritzem per fer un tipus de banca diferent, més social i cooperativa. Duguem damunt quasi 40 anys d'història on hem volgut mostrar a través de les nostres accions el nostre compromís en la societat valenciana. I ara que hem arribat a Benimaclet, volem recolzar este concurs d'idees amb la finalitat de fusionar la ciutat i l'horta al voltant dels horts urbans, que en si mateixos ja són un exemple a seguir. Des del primer moment que vàrem començar a parlar en Antonio, que va ser la primera persona que va vindre a fer-nos el plantejament a través de l'associació de veïns, el tema ens va aparèixer molt interessant. Supon que de seguida Antonio, que és prou llarguet, se va donar compte, perquè encara no havíem acabat les primeres converses, ja ens va presentar a Arturo, que vingué ja a detallar-nos un poquet més els aspectes tècnics del projecte i d'esta manera poder anar avançant, sobretot en els termes ja de la col·laboració. Ens teniu guanyats des del principi, perquè la proposta casa totalment en els nostres valors, que són la nostra identitat i que els han fet forts en un sector com el financer, en tot el que han caigut els últims anys, i a més ens han permès créixer i obrir oficines i en definitiva demostrar que es pot treballar d'una altra manera.
protegint el medi ambient, sent solidaris, defendent la societat valenciana, recolzant a les associacions, als moviments veïnals, apoyant l'educació i la formació. Caixa Popular vol formar part del motor de desenvolupament dels pobles i dels barris on es troba. I jo, per la meva part, o per la part que em toca, i perquè m'ha tocat estar així amb vosaltres, en el barri de Benimaclet, estic veient de manera real, estic palpant la voluntat de tots vosaltres de prioritzar el benestar del vostre barri des de les vostres associacions, i nosaltres hem vingut a fer el mateix, apoyant i començant per apoyar este concurs d'idees amb esta finalitat tan enriquidora per a Benimaclet. No vull concluir sense destacar la gran sort que teniu, perquè sou uns privilegiats, per tindre gent tan preparada, lluitant i treballant en benefici de tots vosaltres i del vostre barri. Gràcies per la vostra atenció i bon vespre a tots i a totes. La veritat que des d'ací sembla que no hi hagi ningú, perquè en tant de focus no pareix que hi hagi ningú, però recordeu, no sé, alguns d'ací, el 8 de juliol érem la meitat de la meitat, o sigui, i avui pense que n'hi ha gent fins i tot fora, no? Aleshores, agrair la presència de tots i totes perquè l'esforç ha valgut la pena. Fa 8 mesos, precisament, començarem aquesta iniciativa, tantejant un poc a les veïns i veïnes d'ací del barri què podíem fer en relació amb concurs d'idees sobre el Pall de Benimaclet Est. I després d'aquest procés, d'aquest temps, el que avui presentem precisament són les bases d'aquest concurs. Sabeu que el que corre per ahí és un esborrany perfectible, completable un poc per algunes opinions que replegarem avui també, sobretot en la part de participació veïnal, però que ja la setmana vinent, a final de la setmana, ja es publicaran a la web, que també avui anunciarem, i que estaran a disposició de tots vosaltres per a poder començar. Jo, com a secretari tècnic del concurs, us vaig a resumir breument el que hem treballat aquests temps. El primer i molt important, i ho ha dit Xapapria, és que és una convocatòria oberta. No és tant la paraula concurs tècnic d'idees on només se presenten els arquitectes, sinó que és una convocatòria oberta i, per tant, està obert a tot el món, sobretot en ganes de donar idees cap a aquests terrenys. Hem estructurat el concurs en 3 fases. La primera és el concurs en si mateixa. La segona serà, ja quan s'entreguen les idees, una presentació a tota la ciutadania. I la tercera, el que ha dit Antonio, molt important, serà que aquestes idees van a servir de base per al govern que arriba en maig de 2015. Aleshores, pensem que estem anticipant-nos al futur, tot i que en aquest moment, com sabeu, s'està revisant el Pla General de València i un dels sectors afectats i molt afectats és precisament un PAI que fa 20 anys ja es va proposar en el 1994 i que és un PAI que ja hem vist que ha fracassat, no sols perquè no s'ha fet, sinó perquè els seus paràmetres inicials són obsolets en la construcció d'avui en dia de la ciutat. Però, tot i això, volem partir d'una realitat i volem partir del que significa el PAI i al concurs i a les bases ho veureu que es tracta de revisar precisament els paràmetres urbanístics d'aquest PAI. Això no vol dir que plantegem altres models de ciutat i, sobretot, altre model de barri. L'àmbit d'actuació són 269.775 metres quadrats, que ja és molt complicat donar idees d'un àmbit tan gran així d'una, i per això, de fet, la planificació moltes vegades fracassa. Es tracta de que és per primera vegada, penso jo, en la ciutat que es planteja un concurs a aquesta escala, una escala de barri, una escala de transició, com també s'ha dit, entre l'hort de la ciutat, i que tot i que l'àmbit correspon a aquests
en el que ara veureu que són descampats entre la Ronda Nord i el propi barri de Benimaclet, però que la revisió del Pla General planteja fins i tot que això trasbase el que és la Ronda Nord amb les zones de Vera 1 i Vera 2. Per tant, es tracta també d'anticipar-se i de proposar com d'alguna manera podem d'una vegada per totes donar unes idees sobre com volem consensuar la transició entre l'hort i la ciutat en un barri amb molta història com és el de Benimaclet i que per tant té un nucli històric també molt important que n'hi ha que treballar en el concurs, tot i que no estiga en l'àmbit pròpiament dit. Nosaltres en les bases hem elaborat un esborrany d'unes 29 pàgines que jo porto així i que de moment algunes entitats del barri tenen. La comissió organitzadora l'ha revisada en aquestes reunions que hem anat fent en aquests mesos, una comissió organitzadora en la que és molt interessant, més enllà del que s'ha parlat, que el propi convocant siga una associació de veïns, és una actitud ambiciosa i pionera en la ciutat, però a banda no sols convoquen i ja està, sinó que tot el procés durant aquests mesos ha sigut unes reunions constants en una comissió organitzadora i una gestió en les universitats i en la Caixa Popular per aconseguir que això siga viable. En la comissió organitzadora, vaig a dir-ho ràpidament, estan Antonio, que és el president de l'associació, Francisco Guardeño, que és el portaveu, Arturo Sanz, en representació dels horts urbans, Manuel Cerdà, en representació de Benimaclet Conta, Antonio Montiel, que és advocat i en representació de Per l'Horta, Jordi Peris, que ve del col·lectiu Utòpica, Carles Dols, arquitecte, Mariola Fortuño, a peu de carrer, d'ací de Benimaclet, Fernando Gaja, professor del Departament d'Urbanisme de la Politècnica, Ernest Cano, degà de la Facultat de Ciències Socials de la Universitat, jo mateix i Carolina, que és agrair-li sobretot l'ajuda que m'ha prestat estos mesos, perquè ella també està i forma part de la secretaria del concurs. Hem tingut col·laboradors al crear la pàgina web, Marga, en l'assessorament lingüístic, Raquel, i en el disseny gràfic, Cecília. Els recolzaments els aneu a veure ara després perquè van a participar i van a dir aquestes 3 preguntes i aquestes respostes a les 3 preguntes que ha comentat Antonio i per altra banda els recolzaments de la Universitat i de la Politècnica no sols a nivell vicerrectoral sinó a nivell també departamental. És molt interessant perquè s'han anat afegint al projecte perquè alguns d'ells fins i tot ja estan treballant en els seus propis alumnes a aquest espai. I aleshores volem sumar les idees també, per què no, dels estudiants al que seria un concurs que no es tracta sols de guanyar, sinó de que totes les idees, per tant, són vàlides i són negociables. És a dir, anem a donar 3 premis, però no un primer, segon i tercer, sinó que 3 premis de la mateixa quantia, perquè estimem que no es tracta d'una sola idea és la bona i és la guanyadora, i aquests 3 premis en el pressupost que contem serà segurament de 2.500 euros cadascun, que ja és prou, però a banda totes les propostes seran exposades tant en el barri com en la ciutat, en un espai cèntric de la ciutat i en el barri. I per últim, les propostes finalistes seran publicades en revistes especialitzades i en revistes d'àmbit més general. Continuant, és molt important també el jurat del concurs. En tracta de que sigui un jurat no sols de nivell local, sinó també de nivell nacional, estatal, perquè ens interessava que tinguera certa repercussió fora del que seria l'àmbit pròpiament dit local. En aquest jurat és molt interessant l'aparició, per tant, de 3 persones, 3 dones magnífiques, professionals, de l'àmbit de l'arquitectura, de l'àmbit de la biologia i de l'àmbit del paisatgisme, com són Zaida Musí, Maria Auxiliadora Gálvez i, em falta una, que ara no... Paola Sangalí, exacte, el Sangalí me'n recordo, Paola no. Són 3 dones, una de Barcelona, una de Madrid i una de Sant Sebastián, que diguem que és el jurat més de prestigi tècnic, però per altra banda en aquest jurat evidentment també estarà el representant de la Universitat Politècnica, el representant de la Universitat de València, que serà en aquest cas Ernest. També comptarem amb el president de l'Associació de Veïns, amb Arturo, com a representant dels horts urbans. És un jurat, per tant, on hem intentat donar veu i vot als representants acadèmics, tècnics i també socials. La ciutadania també participarà d'alguna manera.
estem participant des del principi perquè ja és la pròpia associació veïnal la que convoca el concurs, però a banda no es tracta d'un vot popular. Això ho hem parlat molt perquè al final no es tracta de m'agrada esta o m'agrada aquesta altra. No, la ciutadania té molta més força que el dir què m'agrada i què no m'agrada. No? Aleshores el que anem a intentar és que el barri de Benimaclet i la resta puga participar d'una manera molt més activa, no sols en la redacció de les bases, sinó en el procés que anem a portar endavant. Per exemple, en el calendari proposat, per als que esteu i hem vingut molts, segurament que voleu presentar-se al concurs i que ja vos dic que a partir del 16 de gener tindreu a la vostra disposició les bases per a llegir-les, consultar, etc. L'entrega del concurs és el 14 d'abril, Dia de la República. El 14 d'abril entregarem el concurs, també anticipant-se a maig, que seran les eleccions, però abans n'hi haurà un procés obert d'inscripció per a comprometre's amb aquest concurs, una inscripció que es farà fins el dia 15 de març, abans de falles, una inscripció que a més volem que mos conteu un poc la motivació de per què s'inscriviu, una inscripció que té una mínima quota per a despeses també d'uns 20 euros i que farà també un plaç en el que se podran fer consultes sobre el propi concurs. Però a banda, i molt important, a partir d'avui, avui heu vingut segurament moltes entitats del barri, vos plantegem que si teniu ganes, si teniu predisposició durant aquests 2-3 mesos que falten fins al 15 de març de plantejar alguna activitat que considereu que puga aportar algun contingut als concursants i al concurs en si mateixa, tota aquesta informació la volcaríem en la web. Que depèn un poc de vosaltres. Durant la comissió hem parlat d'alguns exemples, els col·legis poden fer alguna cosa en els xiquets, la Universitat Popular es pot fer una altra cosa, el comerç és una altra, etc. Aleshores, tot això ho podem coordinar un poc nosaltres, però depèn també de la vostra motivació d'anar aportant idees i valor afegit al mateix concurs. El correu, la web, tot això, que són qüestions pràctiques, ho veureu en breu, ho veureu en les bases. La web sí que és cert que apareixerà després per ahir en algun moment, i el calendari, com vos dic, després de l'entrega i després de l'inscripció, o sigui, després de l'entrega se farà l'exposició i se farà aquesta negociació amb els partits polítics. Tant l'acte d'avui com l'acte que tinguem el 2 de juliol com els actes que anem fent estaran pensats també a la web i són tot informació valuosa que podem tindre. Volia continuar, i ja quasi acabant, molt important, en les pròpies fases hem volgut d'alguna manera incorporar uns criteris de valoració, perquè no es tracta de fer un plànol d'ordenació urbanística a l'ús, de dir quina classificació del sòl li anem a donar a aquest terreny en el futur. No es tracta d'això, no es tracta de veure on van els equipaments en el país. Es tracta d'algo més important, i és el procés que s'ha de donar en aquest àmbit en el futur en relació al barri de Benimaclet. I nosaltres donem unes pistes en quant a criteris de valoració, que són uns 7 o 8, i vaig a llegir-los, vaig a resumir-los. 1, molt important, el tractament de la transició entre l'horta i la ciutat i la resolució del límit d'aquesta mateixa. La salvaguarda de les condicions mediambientals existents i de l'estructura territorial de l'horta. La preservació del model d'habitatge del barri. La contribució a un model de ciutat ambientalment sostenible i la reducció de la petjada de carboni. La contribució a un model de ciutat socialment i econòmicament sostenible, inclusiva, etc. La qualitat dels espais públics i la justificació de metodologies participatives per a l'ús i la gestió dels serveis comunitaris. Efectivament, tots són bons propòsits. No podia ser d'una altra manera. Aleshores, el que esperem no és que l'utopia que siga realitzable en una sola idea, però sí que volem caminar cap a ella, i aquestes idees són tot per a sumar en un model de ciutat molt més compartit que el que planteja el PAI, que en la documentació que vos facilitarem veureu que és simplement torres, un espai zonificat i una edificabilitat excessiva per a lo que seria la transició entre l'horta i la ciutat. Segurament l'únic criteri de valoració que vos demanem és el sentit comú i un poc la implicació amb el barri en el que estem treballant. Això vol dir que no es quedem simplement en les etiquetes sostenible, participable i tal, sinó que ha de ser, per supost, habitable i bàsicament com ho és ja Benimaclet en moltes de les seues zones. Jo acabaré dient que aquest concurs ha tingut referents i gràcies, i que ho posarem l'altre dia. Un d'ells és Imagina Velluters, que es va fer així en la ciutat fa temps. Fa poc també l'Associació de Víctimes del Metro ha convocat un concurs en relació al monument que homenatgea aquest fet.
N'hi ha altres referents en Barcelona, com el Plauits, per exemple, però jo penso que no n'hi ha... Aquest concurs també tendeix a ser un referent per a altres barris que pense que haurien de donar-hi pas, com per exemple el Cabanyal, perquè s'hem d'avançar a lo que és un urbanisme ja caduc i hegemònic i que no té trellat i que en aquest moment està en fase d'al·legació pública i que d'alguna manera si no participem i no fem, perquè això és la guerra, vamos. O sigui, ja d'alguna manera ja toca que la ciutadania faci l'urbanisme i tenim interès en fer-lo perquè es nota en la quantitat de gent que n'hi ha avui. La manera de fer-ho no és només presentant-se a concursos, sinó també fent concursos. Sentar les bases és tan important com fer les idees dels que ens diuen de fer. Jo, sense més, vos dic que ens tornem a veure d'ací uns mesos i en aquests mesos tindrem no només molta gent, sinó a més un bon grapat d'idees. Gràcies. I ara el poble parlarà. Així que Arturo, comença. A veure, en representació de Benimaclet Contes va pujar Manuel Ferran. Hola, buenas tardes. Muchas gracias a todos por la maravillosa participación que tenemos en este acto de hoy. Y bueno, yo como representante de una de las asociaciones, uno de los proyectos que se han realizado aquí en el barrio a partir de la asociación de vecinos, que es Benimaclet Conta, un proyecto que, si no lo conocéis, trata de recuperar la memoria oral, gráfica, escrita de nuestro barrio. Todo lo que ha ido ocurriendo en este precioso barrio lo hemos conseguido unir y desarrollar en una página web que podéis visitar, donde podéis conocer mucho más de lo que Benimaclet ha sido desde sus inicios, ¿no? En esta idea de recuperar la memoria del barrio, no solamente de recuperar la memoria antigua o aquellos hechos o lugares que antiguamente eran importantes o han quedado en nuestras mentes, sino también con una propuesta de futuro con la idea de ir hacia adelante, ¿no? Por ello podréis ver también una serie de apartados como el de las luchas vecinales, el de las propuestas que han ido ocurriendo, y en este caso esta propuesta de concurso del País de Benimaclet Este se podría insertar perfectamente dentro de este desarrollo de recordar lo que está pasando en este barrio, porque al final una de las cosas importantes es que entre todos estamos haciendo historia. Una microhistoria, una pequeña historia, pero es la nuestra, es la del barrio y es la que nos importa y nos interesa para conseguir desarrollar este entorno histórico, este casco, este lugar que a todos nos encanta y que además pues, podemos plantear una serie de ideas diferentes a las que el urbanismo al uso nos está planteando. Simplemente recordar que muchas de las grandes conquistas de la sociedad han nacido siempre de la ciudadanía, de los usuarios de la ciudad, de la gente que vive en ella, y que gracias a ellos se han conseguido muchas cosas que sin esta movilización ciudadana no hubiera sido posible. Como bien ha dicho David, es tan importante presentarse al concurso como plantear el concurso, que se planteen más concursos a partir de ahora y que nosotros podamos ser un poco esa primera piedra de toque en la ciudad de Valencia para promover este desarrollo urbano acorde a las necesidades reales de la gente que vivimos en este barrio. Gracias, muchas gracias. Vamos para allá. Yo te propongo
Ara una representació del col·lectiu públic Pare Català. Un aplaudiment. Alumnes de 6è B i C del Col·legi Públic Pare Català. També estan Neus Assins i Nicolás Tena, que venen a donar-nos suport. Estem ací perquè ens han convidat a participar en aquest acte, i això és perquè a l'escola estem fent un projecte sobre l'Immaculada i l'Horta. Ens ha demanat que donem resposta a 3 preguntes. Jo, Júlia, respondré la primera pregunta. Com és Benimaclet? Benimaclet és un barri que sembla un poble perquè abans era un poble. En ell hi ha encara molta gent que viu de l'horta. Hi ha molts veïns que han decidit treballar l'horta per al consum propi. Per exemple, els sols urbans de l'associació de veïns. També hi ha molts estudiants que venen de totes les comarques del País Valencià. Pels carrers de Benimaclet se sent parlar el valencià, gràcies als estudiants i a la gent gran de l'horta. Sentim que tenim arrels en Benimaclet. Hi ha un ambient cultural molt interessant. És un barri en què encara podem sentir els pardals i hi ha un ambient molt tranquil que pensem que és perquè tenim l'horta al voltant. Hola, soc Carme i vaig a respondre a l'altra pregunta. Com volem que siga Benimaclet? Volem un barri que s'assembli a un poble amb cases baixetes i ecològiques que respecten la natura i l'horta. Moltes voltes hem sentit a la gent gran de l'horta contar històries amb pena d'haver perdut coses que no tornaran i no volem que passi el mateix. Volem protegir el que ens queda de poble i l'horta i si podem ampliar-lo. Volem gent jove treballant als horts. Volem continuar tenint l'ambient de Benimaclet, que és molt especial. Volem l'horta al nostre voltant i que la gent de Benimaclet la valori com es valora en la resta del món, com una de les meravelles de la humanitat. Jo soc Aitana i vaig a respondre a la següent pregunta. Quina és la resposta de Benimaclet a aquesta situació de crisi i de canvi en què es trobem? Tornar a les arrels i lluitar per conservar tots els carrers que hem comentat. Intentar viure més a prop de la terra i cuidar-la. Rebre els espirits per a conèixer-la, per al Museu de l'Horta, etc. Valorar la meravella que tenim. Un territori d'horta mil·lenària, amb un sistema de séquies d'un valor incalculable, amb la possibilitat de comprar productes d'horta als seus veïns, etc. Muntar grups de consum. Comprar la verdura als nostres veïns, tenir un comerç de proximitat, posar punts de venda en les escoles, en les associacions, etc. Recuperar el mercat de la plaça. Construir pensant sempre en l'horta com a espai protegit i fer que les noves construccions no siguin una agressió per a l'horta. També volem recordar la tragèdia a la Punta, on tota l'horta va acabar destruïda i nosaltres tenim l'oportunitat de no repetir aquesta experiència amarga. I això és el que denunciem els xiquets de la nostra escola.
un representant del Col·legi Públic Carles Salvador? Però n'hi havia ningú? No ha vingut. Per l'Institut Rascanya? Santiago Ferrer, Huertos Urbanos de Benimaclet. Buenas tardes a todos. Buenas noches. Yo soy un ponente de los huertos urbanos de Benimaclet y vengo aquí a exponer prácticamente mi sensación y la sensación que veo de mis compañeros desde que se realizó el tema de los huertos urbanos. Y quiero decir que prácticamente es raro el día que uno no se pasa por el huerto, porque el día que prácticamente no pasa lo echa de menos. Y es la verdad, y más en prácticamente la situación que hay de un poco de desengaño y paro y desilusión en estos momentos, pues siempre en un momento dado buscamos situaciones de desahogo y lo que es en un momento dado unirse con la madre naturaleza, coger en un momento dado la azada, picar, esto, hacer vida social con otros compañeros y ver cómo en un momento dado los sueños de uno se hacen partícipes de los demás y que van adelante y se crean, pues, por ejemplo, los huertos y llega uno y dice, vamos a poner un gallinero y vamos a poner una gallina que está en peligro de extinción y el gallinero hoy por hoy está hecho y las gallinas se están, es decir, que lo que se quiere se consigue y prácticamente hasta ahora nos han dicho que nos han impuesto en un momento dado lo que los demás quieren con nuestro dinero y de la manera que ellos quieren. Y prácticamente esto da a demostrar que somos nosotros los que tenemos que decidir lo que queremos, dónde estamos, dónde vivimos, con quién nos relacionamos y nos tenemos que prácticamente unir, colaborar y los sueños que tenga uno, pues en un momento dado apoyar y tirarlos para adelante. Y así prácticamente llegar a tener en un momento dado una vida social, una vida vecinal, como prácticamente debe ser y era antiguamente los pueblos, que como una gran familia, no como lo que nos han impuesto del cemento y de las grandes empresas y centros comerciales, que al final todo es simplemente como aquel que dice gasto, consumo, estrés, nervios, peleas, broncas. Y en pocas palabras voy a terminar diciendo que uno de los días que estaba en el huerto, yo el huerto lo tengo a un minuto de mi vivienda, y un día que estaba en los huertos, en un momento de con los compañeros, le dije, ¿os dais cuenta? Es increíble. Un minuto de ahí a aquí y esto es el paraíso. Y eso de ahí en un momento de eso es un infierno, es decir, la capital del estrés y aquí la paz, el relajamiento, los pájaros, es decir, la madre naturaleza y uno mismo que es naturaleza. Bueno, gracias por atenderme. El AMPA del Pare Català, Miquel Ruiz. Hola, molt bona nit a tots i a totes. Abans que tot, un parell de coses en nom de l'Associació de Pares i Mares del Col·legi Públic Pare Català de Benimaclet. En primer lloc, venim en nom de l'AMPA i, com no podia ser d'una altra manera, no només corroborem, sinó que difícilment millorarem les paraules
de les nostres filles i els nostres fills que ens han precedit i que, ja us diem, corroborem i recolzem absolutament. En segon lloc, una nota de circumstància. Avui m'ha tocat a mi parlar en nom de l'Associació de Mares i Pares, però volia disculpar l'absència de la nostra companya presidenta, Anna Codonyer, que per circumstàncies personals avui no ha pogut acompanyar-nos. I m'ha tocat a mi i us he portat un breu resum de la proposta que ens va fer l'associació de veïns perquè reflexionaré al voltant del barri. Són 4 idees, hem intentat lligar-les de la manera més coherent possible i espero que aporten alguna cosa a la sessió d'avui. 3 minuts. Benimaclet és poble i Benimaclet és barri. És un poble, és un barri que ha sabut mantenir les seues arrels i tradicions. La gent es coneix i la gent s'identifica amb el barri. Ens agrada que existisca aquesta identitat comuna, la d'un antic poble de l'Horta que avui és barri i que avui és comunitat. És essencial per tot això, des del nostre punt de vista, mantenir l'identitat del barri al voltant de l'existència de l'Horta. No escanyar el barri entre circunvalacions que molt probablement farien perdre de vista el sentit del que ara com ara és Benimaclet i del que volem que siga. Per tot això volem agrair molt sincerament a l'Associació de Veïns no només la invitació, com he dit adés, sinó també aquesta iniciativa que pretén exactament això, preservar la identitat del nostre barri ben lligada a l'espai de l'Horta. Benimaclet ens agrada també perquè és un lloc acollidor i és un lloc innovador. Gràcies al seu esperit obert, aquesta acollida que fa a tothom fa possible que es doni una confluència de gent que vinga d'on vinga, se sent acollit, se sent part del barri i gràcies a això jo crec que és el que permet que al si d'aquest racó de la ciutat es generen tantes iniciatives i projectes diversos que comparteixen aquest sentiment de vincle, de relació en el barri i aquest compromís per, a poc, en l'aportació de tots, millorar-lo cada dia. Com volem que siga el barri? Com volem que siga Benimaclet? La Benimaclet que volem és una Benimaclet que siga un lloc de ciutadans, grans i menuts, i que sigui un lloc de ciutadans on tots puguem participar. Un lloc inclusiu, on tots els ciutadans, grans i menuts, se senten parts d'aquest espai. Un lloc educador, perquè parlem en nom d'una associació de pares i mares d'una escola i volem que els nostres fills i filles, volem que Alma, que Aitana, que Júlia, que Neus, que Nicolau i que tots els alumnes del nostre centre, que tots els xiquets i les xiquetes de Benimaclet visquen coherentment fora de l'escola tot allò que les nostres mestres intenten transmetre'ls dia a dia. Volem que visquen en Benimaclet allò que viuen dins de l'escola i per això volem, la Benimaclet que volem ha de ser una Benimaclet educadora. El barri català, crec que tots ho coneixeu, és una escola que té un projecte educatiu, unes característiques ben marcades. Una escola que treballa per oferir un servei educatiu públic de qualitat per a tots i per a totes. Una escola democràtica, participativa i una escola ben compromesa amb la llengua del nostre país. No només pedagògicament, sinó també socialment. Volem d'alguna manera que l'aportació que la comunitat educativa puguem fer a aquest projecte també estiga marcada per aquesta identitat que tenim com a escola, perquè pensem que és molt coherent amb la identitat que té el barri. Volia aprofitar també l'ocasió per a dir-vos que, com molts de vosaltres sabeu, el barri català està de festa, està de celebració, perquè precisament aquest any celebrem el 35 aniversari de la creació de l'escola i el 25 aniversari del començament de la primera línia en valencià. Per tot això, precisament ara que estem parlant de la Benimaclet que volem, pensem que aquesta Benimaclet que volem està millor representada que cap altra cosa per les seues associacions i entitats i volíem fer partícips a totes les associacions i entitats que esteu així presents d'esta celebració. En tindreu notícies pròximament, però volíem llançar-vos ja la invitació. I finalment, per acabar, sí que volem deixar clara una cosa, també en línia amb el que està comentant la proposta de l'associació de veïns. La Benimaclet que volem és la Benimaclet que es basa en el treball de les seves associacions i dels seus col·lectius. És la Benimaclet que sabem que guanyarà l'Horta, perquè, com ha comentat algú adés, no n'hi ha un altre fi per a la història que aprofitar el triomf de la participació per a fer possible el somni i la il·lusió compartida de tot un barri i fer nostre aquest patrimoni que és l'Horta que s'envolta
i que segurament això passarà malgrat projectes d'ordenació urbanística, ampliacions d'altres espais que puguin estar amenaçant aquest espai. La Benimaquet que volem és aquella que està basada en el capital humà i social, i precisament perquè la matèria de la qual està feta aquesta qualitat de vida és precisament el capital social humà, les nostres entitats, la nostra gent, confiem que aquest projecte segur que serà un èxit i en la mesura del possible farem les aportacions que calgui des de l'Associació de Pares i Mares del Pare Català. Moltes gràcies. Per l'Associació de Comerciants de Benimaclet, José Andrés. Ahora sí, así te he visto. Ahí viene. Hola, buenas noches. Tenía preparado un texto para deciros, pero quería sobre todo resaltar lo fundamental que es para el comercio de Benimaclet el plan de urbanismo que se va a plantear por las repercusiones que puede tener para nosotros en este momento complicado para el pequeño comercio, en el cual, como bien sabéis, se han cambiado completamente los hábitos de compra. Esto nos está perjudicando y estamos en un momento en que es fundamental para nosotros saber cuál va a ser nuestro mercado potencial. Si se hace algo en el Maclet, como antes estaba previsto, un parque con 1.500 viviendas, lógicamente el tipo de comercio que tendríamos que hacer sería muy distinto a lo que se tiene que hacer si no existe este parque. Por lo cual estamos muy interesados en saber cuál va a ser el destino definitivo y cuál va a ser nuestro mercado potencial dentro del Maclet, porque el pequeño comercio no tiene más remedio que dirigirse directamente y profesionalizarse para dirigirse al nuevo mercado que se va a producir. Y nada más, es todo lo que decir. Per la Federació d'Associacions de Veïns, María José Roseta. Se ha ido. Per el col·lectiu CETEM, Cecilia. Somos una ONG con 20 años de historia, pero somos quizá de todas las asociaciones que van a hablar hoy aquí. Llevamos un año en el barrio, promocionamos el comercio justo, el consumo responsable y compartimos local con la ONG también, ACOE, en la esquina de la calle Piel, enfrente de Servicios Sociales. Lo que nos ha gustado del barrio, y por eso hemos venido, es la cantidad de movimiento social que hay, que enseguida hemos encontrado alianzas fuertes con las que seguir desarrollando nuestros proyectos.
¿Cómo queremos el barrio? Nos hemos dado cuenta de que no hay espacios abiertos más que la plaza ni zonas verdes al uso. Y lo que también queremos es que pensando en qué nos gustaría tener en el barrio, son unas infraestructuras que se pudieran utilizar por los colectivos fuera del horario, pues cuando los colectivos nos reunimos pues por la noche, como ahora, o los viernes por la tarde, que en eso hay problemas. ¿Y qué más? ¿Cómo nos gustaría que Sautorna respondiera a la crisis? Eso, pues como estamos respondiendo, pues los movimientos, las asociaciones, colaborando entre nosotras y proponiendo alternativas de consumo y de eso. Manuel, del Col·legi Municipal de Benimaclet. Manuel, Manolo, aquí está. Hola, bona vesprada quasi nit a tots. Jo m'he quedat encantat i emocionat perquè esteu muntant així. La veritat és que també volia, no sé si ho he dit algú abans, però agrair-li al CIM que hagi pogut organitzar això així. La veritat és que ha sigut una cosa que m'he quedat a més. Quan he sentit que això sembla que ha de tindre un bon començament, el dia 14 d'abril, això té una mica estupenda. Estic emocionat, francament. Bé, jo per no fer-ho molt llarg volia dir-vos que el col·legi municipal on estic jo és un col·legi dels poquets que hi ha a l'Ajuntament, que és l'Ajuntament responsable absolut d'ells, si no depenem, inclús no soc funcionari de la Conselleria, sinó de l'Ajuntament de València, i que estem patint d'una forma brutal les retallades a nivell, sobretot, que inclús alguns ja sabeu la lluita que hem tingut del tancament d'una unitat. El Col·legi Municipal de Benimaclet no té, la força que ha tingut el Pare Català per a mobilitzar i fer present totes les seves reivindicacions, però sí gràcies també a la mobilització de l'associació d'ells i també del Pare Català aconseguirem també en la Junta d'Exposició fer valdre en companyia dels partits que ho proposarem que no se tancarà la unitat. La unitat s'ha tancat i el problema és que, efectivament, el problema del barri que tenim, el problema que té el nostre col·legi, el que tenim tots així, el problema que tenim és que ja m'agradaria que fos tan idíl·lic el poder presentar i resoldre entre tots aquests temes. I no és així, desgraciadament. Però des de no dir que sigui impossible, és simplement que cal pensar en clau de que hem de llevar als responsables de l'Ajuntament, que avui dirigeixen l'Ajuntament, per unes persones elegides i triades per gent del poble, per gent responsable que siga capaç de fer això que avui s'ha contat així, fer parlar a la gent per a que pugui expressar quin és el barri que vol. Gràcies. El col·lectiu que està en el nostre l'àmbit de l'APM de Carles, Mario Fortulio.
i bona nit. Bé, a peu de carrer volia dir que ja sabem que som més només vells, portem 6 mesos al barri només, i vam decidir vindre al barri. I vam decidir vindre al barri perquè ens atreu la seva vida, activitat i activisme, perquè té identitat com a barri, tant per la seva trama urbana que ha mantingut l'estructura de l'antic poble, com per la proximitat dels seus veïns i veïnes que propicien un sentiment de pertinença al lloc. Benimaclet i la seva gent conviden a ser del barri i ara nosaltres també som Benimaclet. Així ens agrada estar a peu d'una vorera on li arriba el sol, on veïns i veïnes ens diem bon dia i ens interessem pel que fem. Ens agrada estar a peu d'horta també, connectats a la terra, a les hortalisses i a peu d'espais que han generat noves i engrescadores relacions socials, des dels sols urbans, el de l'associació de veïns com el centre social de l'Horta i altres petites ocupacions i sinergies provocades per aquest contacte entre ciutat i espai de cultiu, que van més enllà de l'activitat productiva. Ens agrada també poder anar a peu a esmorzar, a treballar o a estudiar o a comprar les eines i útils del dia a dia, o fer-nos una cervesa o escoltar música o veure un espectacle en el nostre barri i observar-ne que persones diverses, independentment del gènere, siguen menudes i siguen grans, també podem fer-ho. Aquests són alguns dels valors que hem trobat al barri, materials i immaterials, i trobem que s'haurien de mantenir i estimular. Benimaclet ja té moltes coses bones, només cal saber-les reconèixer. I respostes per al moment actual. Si la participació vol anar més enllà i no només ser una paraula de moda, aquest concurs ha de ser un punt de partida, un instrument que enceta un procés més ampli i que doni cabuda a més veus i a més maneres d'actuar. Per Benimaclet Viu, pel col·lectiu Benimaclet Viu, Imma Fero. Hola, bona vesprada. Jo estic al·lucinada de veure quan és el col·lectiu desconeixia totalment les vides molt contenta. Sí, som molt des de Benimaclet Viu, que soc la secretària Jesús Macano, jo sentim-vos, abans de parlar sobre Benimaclet Viu, sentim-vos, he pensat que la paraula lluita no va així, no així, però està clar que estem en lluita, és un barri en lluita constant, no? I això crec que és una prova més, no? La primera pregunta de com és Benimaclet per a nosaltres, pues, bueno, hi ha diferents plantejaments i sobretot el del poble, que contínuament dius que sabíem que anava així i que intenta sempre mantenir la llengua, les tradicions i la cultura. Això crec que és una constant en aquest barri. Com volem que siga Benimaclet? És complicat respondre, clar, perquè podem escriure moltes coses utòpiques i volíem fixar idees que foren més pragmàtiques. Aleshores, voldríem sobretot fer constar la manca de serveis públics que hi ha, com una casa de la cultura que no existeix i és un barri superactiu, com ja sabeu, un auditori, espais multidisciplinars, centres educatius en condicions. També voldríem que Benimaclet no perguera la identitat i que a més recuperara, per suposat, l'horta i l'espai verd. Quina és la resposta des de Benimaclet a la situació de crisi i canvi en què es trobem? Doncs també això també sembla que podem escriure moltes coses i desitjar com una carta a Reis, però intentant donar una resposta sempre
hem pensat que l'esperit de la gent i el col·lectiu de Benimaclet sempre ha estat molt per la ciutadania i molt per el veïnat. I sobretot el que volem és l'autoafirmació de que això continue, però des de luego que estiguem més visibles. També es pot proposar una comunitat d'aprenentatge servei que, com fins ara se fa, que possiblement passa desapercebuda en els col·lectius que funcionen en les comarques. Sobretot si ara estan les universitats, per mi seria fenomenal que això poguera dur-se a terme. I se du, com en els urbans, com en el terra, com en el Pare Català, com en l'Assemblea de Veïns o com en l'Universitat Lliure de Benimaclet, proposar per Benimaclet. Aleshores, pensem que sobretot autoafirmar-se i anar segurs del bon camí. Per el col·lectiu Utonica de la Universitat Politécnica de València, Jordi Félix. Buenas noches a todas y a todos. Yo vengo de un colectivo que no es un colectivo de barrio, es un colectivo de estudiantes y profesores de la Universidad Politécnica de Valencia, que hacemos investigación y acción participativa junto con asociaciones, organizaciones y movimientos colectivos de la Ciudad de Valencia, entre ellos, y desde hace algún tiempo con la Asociación de Vecinos de Benimaclet. Por lo tanto, para responder a las tres preguntas que nos planteaba Antonio, yo os voy a dar mi visión personal como alguien que no es del barrio. Por ello, a la pregunta esa de qué es Benimaclet, yo más que responder a eso voy a tratar de decir qué me he encontrado yo en Benimaclet cuando he venido aquí, ¿no?, a trabajar. Y un poco lo que me he encontrado es un barrio muy vivo, muy dinámico y con gente muy comprometida, que hace que eventos y experiencias como estas sean posibles, ¿no? Y también me encuentro con un barrio amable, un barrio que me ha cogido y con el que he podido trabajar y que está todo muy a gusto, ¿no? Respecto a la pregunta de cómo me gustaría que fuese Benimaclet en el futuro, pues yo me quedaría con tres ideas fundamentalmente. Me quedaría con la idea de que me gustaría un barrio vinculado a la huerta. Y creo que precisamente ese es el desafío principal que tiene este concurso, el ver cómo hacer que esa gran barrera que es la Ronda Norte sea algo permeable, que el barrio recupere esa relación con la huerta que siempre ha tenido, ¿no? Y cómo el diseño desde el barrio hacia afuera, desde la perspectiva, desde los intereses, desde las preocupaciones de la gente del barrio, puede hacer que esa relación sea más permeable de lo que es en este momento, ¿no? Me gustaría también un barrio, al igual que para toda la ciudad de Valencia, con más espacio público para los ciudadanos y menos para los automóviles, donde haya más espacios de relación, de vínculo, de encuentro ciudadano de la gente. Me gustaría un barrio ecológico, conectado con la ciudad, con sistemas de movilidad sostenible, que den prioridad al peatón, a la bici, al transporte público colectivo, etc. Y respecto a la tercera de las preguntas, de cómo desde Benimaclet responder a la crisis actual que nos invade, yo creo que un poco haciendo lo que estamos haciendo aquí ahora, o sea, con una ciudadanía activa, comprometida a nivel social y político, y que se apropie del futuro de su propio barrio a través de experiencias un poco como esta, ¿no?, en las que me gustaría recordar sobre la participación ciudadana central, pero que una parte muy importante de esa participación ciudadana está por hacer y que es tarea de los diversos equipos llevarla a cabo y desarrollarla. Por lo tanto, yo creo que esto es un ejemplo de cómo responder a eso.
Per aquesta casa, per el CIM, Ernest Sornel, i de pas donar-vos les gràcies perquè és la casa de tots. Bon dia a tots, m'alegra de veure-vos tots pamflet, francament. Bé, jo estic com a casa. Soc membre de la Universitat de València, soc membre de la Junta Directiva de l'OSIC, que representa aquesta entitat sanitària, soc membre de l'Universitat Viu, de l'Universitat Lliure de Pinoclet, ho dic bé. No sé què faràs. Doncs bé, perquè s'està fent una mica de tard. Benimaclet és un poble, era un poble, que el varen voler fer ciutat a la força, completament, però que mai ha renunciat a ser un poble. I què volem que de Benimaclet? De Benimaclet volem que continuï sent un poble. I un poble valencià. Això és molt important. La gent que viu de fora, teniu-lo clar. Benimaclet manté la seva essència del que és valencià. És una necessitat que se queda en la ciutat de València, encara que marginal, encara que hi ha la vora, però és una entitat pròpia i característica. I des que estem al capdavant d'aquesta institució centenària, aquesta societat musical, estem fent tot el possible per deixar ben clar que Benimaclet és diferent, és valencià. Així de clar. Com en Benimaclet? Com ara? Hem arribat a un punt en què encara Benimaclet és singular, és habitable. Què volem en el futur? Que no ho sigués. Que no vaig a fer aquest camí de més finques, més gent, no fa falta, hem de fer habitatges, la gent necessita viure, però el que no volem és aquesta aglomeració. Més cotxes al carrer, cotxes desbocats, cotxes que no són noves que no que aparquen, en qualsevol lloc, molestant a gent del mig que no poden passar per les orelles. Gossos que pixen per tot arreu, que estic fart d'esperar la pixin dels gossos. Notícia que supera que al final és rigorós. Tot això tindria que multiplicar no sé per quantes voltes si se feia aquesta enorme quantitat d'habitatges que estarem previstos fer. Menys habitatges? Potser no sigui possible, però menys que siguin més racionals, més escampats, que no hi ha escapis balcó del Mediterrani, a Benimaclet hi havia un balcó d'horta en què era un mur de cases, de finques enormes, de cara a una horta que després quan la baralla fa el mateix s'ha acabat el balcó d'horta. Que volem el balcó del vi, no fronta la teva serà de pura. Però allà són els dies, a veure si podem aconseguir-lo, si podem eixir en participació ciutadana sobretot, que és el que ens ha faltat. I això és evident, com ha repercutit la crisi en la sort? La crisi simplement ha fet que tot allò que portem dècades lluitant per aquestes coses, n'hi ha gent que diu, ostres, ja no s'hauria fa 20 anys, fa 30 anys, fa 40 anys. Anys sempre ell, deixant-se la pell en moltes coses. Ara se n'adonen que estaven ahí, de que tenim unes idees, de que diem que això que està passant ara ja ho hem d'imprevist en moltes dècades. Així que això és el que hem d'aprofitar, que ara n'hi ha molta més gent que s'està adonant de coses que no havia volgut adonar-se abans. Tirem endavant, no separem, plantem cara, ja està bé. El col·lectiu Fem Ciutat, Isabel González.
Hola a tots. Encara que jo he viscut aquest barri molts anys i que he format part de moltes iniciatives, realment vinc en representació de Ciutat, que és una iniciativa a nivell urbà que tracta de formar un espai de trobada per a moltes iniciatives i molts col·lectius de la ciutat per tal de donar a conèixer aquestes iniciatives i de compartir recursos i ferramentes. Així que vaig a parlar des d'aquest punt de vista. Per a mi, Benimaclet és un barri exemplar en el sentit de l'activitat ciutadana, un teixit associatiu molt viu i de les iniciatives que van sorgint. Iniciatives que s'estan replicant a molts barris de la ciutat. I en aquest sentit, si he de contestar la pregunta de quin barri volem, per a ser molt breu, jo crec que necessitem que aquestes iniciatives se tinguen en compte, que qualsevol proposta que es presente les tinga presents com a contingut real per a un futur barri i que crezca i les reforce. Però no només això, sinó que aquest teixit associatiu s'articule, que la xarxa crezca i que les relacions es facin molt més fortes. I ja està, així acaba el temps. Ja estem acabant el col·lectiu per l'Horta, Josep Recordar. Bé, bona nit. Simplement una prèvia. Escoltant el que han dit els nostres fills del pare català i atenent a la realitat d'aquest acte, puc dir dues coses. Quan fa uns anys vam vindre a viure així, ni ens hem equivocat en l'elecció de l'escola del nostre fill, ni tampoc el barri que viure. O sigui que ahí anem. Simplement dues coses, perquè no hem repetit-nos. Per l'Horta és un col·lectiu que va néixer arran de la primera iniciativa legislativa popular en defensa de l'Horta de València, iniciativa que ha replegat 100.000 signatures que les Corts van tindre a bé tirar a la basura. Ara, en la nova iniciativa legislativa de Televisió Valenciana no va ser així, sortosament, però en la de l'Horta, si recordem que esteu així, se va tirar a la basura. Arran d'ahir seguim lluitant, no tenim la seu així, però anem infiltrant-nos poc a poc, cada que som més gent. Fem coses interessants, com per exemple un calendari de productors i consumidors perquè n'hi hagi un consum directe des de l'Horta, perquè l'Horta només sobreviurà si se treballa i n'hi ha llauradors. Calendari es pot trobar a terra, es pot trobar a Caixa Fosca, que estan al costat. I, bàsicament, quines coses volem per a que de Benimaclet s'ha dit tot, no vaig a repetir moltes més coses, però sí una coseta simplement. El projecte dels horts es van donar suport des del principi perquè pensem que és un projecte distintiu. Per què? Perquè s'ha fet horta on se donava tot per perdut. Jo crec que aquest espírit és fonamental, és, diguem, l'avantguarda que t'ha diria, i és un exemple, un mal exemple per a poder fer un exemple. És a dir, allà on no donava per perdut, que era un vall, s'ha tornat a fer horta. La sèquia de Mestalla ha tornat a regar allà i simplement dir-vos que la vostra alcaldessa Rita prepara l'última canalla de l'Horta, que és un pla general que vol executar abans d'eleccions per arreglar el saquet als seus amics. Això no ho podem deixar permetre perquè si s'executa oblidat de lo del Vallès, bueno, podria donar-se la circumstància de que l'Horta de Mestalla s'acabara i l'única cosa que té l'Horta de Mestalla sigui l'Horta de Benimaclet, o sigui, podria ser un poc paradoxa. Simplement és convocar-vos a l'il·lustre auditori i a la candidat de senyors que diu així. Hem convocat una reunió el dia 12 a carrer Volta, el dilluns que ve, a les 7:30, per a parlar d'aquest tema i a la que evidentment us convoqué a tots i felicitats una vegada més per la iniciativa.
Fosca es ven, Caixa Fosca i Benimaclet entra. És un... bueno, no contaré el... Ja no es pot dir molt més, però vull dir que jo soc del nord, igual que la meva amiga i sòcia Súria, i per nosaltres Benimaclet estem molt bé en casa aquí. I jo soc d'un poble i València és una ciutat, però me sent com un poble Benimaclet, però estic molt orgullós aquí. Bueno, esto como es que para mí eso ya está y voy que siga al final de esa manera. Una presentació de l'Institut Ferrer i Guàrdia. Vinga, va. Bé, primer de tot m'agradaria comentar que gràcies a tots els que heu vingut i bueno, que heu sigut praus ja s'han anat, però bé. Això és una cosa que voldria remarcar, és que jo soc Pau Díaz, vinc del Ferrer i Guàrdia, i m'agradaria que de l'institut que vinc siga siguent el que ha sigut abans, perquè jo abans d'anar al meu institut era un institut prou reivindicatiu i ara veig que aquella gent que reivindicaven les coses moltes vegades acaba deixant-ho perquè veu que no tenen reconeixement de tanta gent. Vull que siguem tots els que érem abans i que siga aquest símbol, que siguem tots sempre i continuem la mateixa gent per sempre. I vull dir que ara vaig a contar una espècie de conte, una historieta, i dir que hi ha molta gent davant i la meva memòria no és que se m'assarà, però vaig a representar-ho i espero que us agradi. Hi havia una vegada, fa uns 40 anys, o pot ser 30, tant se fa, uns joves estudiants vivien a un pis de Benimaclet. Des del pis en qüestió es veia l'horitzó a la mà, darrere de les terres de l'Horta, un camí que duia a la mà, on eixien perpendicular els camins que duien a les alqueries. Cada cop que pensaven, o més bé, somiaven, en acabar la carrera i trobar que mai viurem a Benimaclet. Buscarem una casa, des d'on cada matí veurem eixir el sol, darrere les terres l'Horta, i per l'horitzó, per la línia del mar. Els protagonistes de la nostra futura família eren Crec de Corba, un xic i una xica, que volien tindre una filla. No, però què dic? No, eren dos fills que volien... no recordeu. Potser ara era un xic que volia ser pare o era una xica que volia ser mare i formar una família. Quina memòria, hòstia. Tant se val. També us volia explicar la procedència dels nostres protagonistes, per allò d'anar entenent la idiosincràsia dels veïns del nostre poble, Benimaclet. Trobo que eren a la Ribera Alta. No, eren del Comtat o de l'Alcoià, o potser venien d'allà dalt, dels ports, o no sé, tant se val. Podrien ser de tot arreu del nostre país, o bé de fora. Pot ser venien del País Basc, d'Andalusia, de Castella, o pot ser de tot arreu del món. Romania, Xina, Zambia, Marroc... Què sé jo? Quina memòria. Jo us brindaré un altre món, tant se val. El ben cert és que volíem formar família i viure a Benimaclet. Així és el nostre poble.
Tots vivim i tots volem viure a Benimaclet. Benimaclet ens acull a tots, ens integra des de la nostra cultura i la nostra llengua i el respecte de les cultures que venen de fora. A la nostra història volem que els nostres joves visquen a Benimaclet amb dignitat. Els fills d'aixòs joves són nosaltres i volem que dels nostres diners, els que paguen les nostres famílies impostos i taxes municipals, isquen durs pressupostos participatius. Amb això, volem dir que els polítics s'han de comprometre en els seus programes electorals a no disposar lliurement dels diners de tots, de realitzar les partides pressupostàries sota la supervisió de col·lectius de Benimaclet, entitats socials i culturals, àmbits, agrupació de comerciants, etc. També volem que Benimaclet siga bé, que no li lleves ni un pam d'altre per a construir, ni un pam més de cement. Volem que Benimaclet siga més net, que es pressuposte per a realitzar campanyes de sensibilització ciutadana, però també que l'Ajuntament arruixi més els carrers i contracte més agranadors. Volem que s'adequen tots els espais qualificats per a parcs i que ara resten abandonats. En aquests espais volem un auditori a l'aire lliure i també un teatre a l'aire lliure. Volem que els espais públics, com ara salons d'actes, pistes esportives dels centres públics, puguen ser utilitzats públicament i amb garanties de custòdia i manteniment, per la qual cosa s'han de dotar pressupostàriament i no deixar-ho a la voluntaritat de les persones només. I sobretot volem una casa de la cultura de veritat. Un gran espai, on joves i grans puguem realitzar tots els somnis que portem dins i mostrar-los al món. Bé, ja sé que fa passejar. Com és Benimaclet? Benimaclet és com una mañana. Quan l'obrim, éssers grans, roig i blancs, es poden menjar acompanyant qualsevol plat. La mañana no és massa empalagosa, és natural i té una bona quantitat de proteïnes saludables, com és Benimaclet. Com veiem que siga Benimaclet, voldríem que fos un barri amb un trànsit pacificat, on els peatons puguem passejar per les voreres sense cap mobiliari urbà, les bicicletes per les calçades sense córrer i els cotxes milorant la seva marxa, amb respecte per part de tots. Un barri tranquil, sense cap de pretensió. Un barri amb zones ajardinades en mans per a descansar, xerrar i prendre el sol. En definitiva, un barri viu. Quina és la resposta de Benimaclet? Aquest projecte és una bona resposta. No ens agraden cap tipus de murs. Per això hem volgut representar les nostres idees d'una forma didàctica, sense perill per a ningú, i us demanem que doneu suport al projecte per a que tinga la màxima difusió i pugui ser un èxit, i que entre tots puguem fer possible aconseguir una verdadera participació ciutadana. Veïnes i veïns de Benimaclet i de tots els barris de València, queda oberta la convocatòria del concurs d'idees del Ball Benimaclet 7. I ara, per favor, tots els que han hagut trencat, voleu entrar així, per favor?
el futuro es